M'agradaria començar amb una cita de Montserrat Roig que diu que la cultura és l'opció política més revolucionària a llarg termini. I en aquests termes, en què la cultura és efectivament l'opció política més revolucionària a llarg termini, vull moure aquesta intervenció. Dir que podria dir ara mateix tota una sèrie de dades sobre com ha afectat la crisi de la Covid, la crisi sanitària al sector del llibre en concret, un sector que és un sector feble com tots els sectors de la cultura, un sector precaritzat també, com esteu dient tots i totes vosaltres també a través dels vostres sectors, però que sobretot cal des de les institucions enfortir el foment de la lectura. Tenim índexs de lectura molt baixos, cal un reforç d'aquest foment de la lectura, cal posar en valor de nou el llibre crític, aquest llibre que ens fa reflexionar, que ens fa pensar, que ens fa entendre el present, però que ens fa construir un futur. En aquest sentit, ara més que mai, donar suport, com sempre, però ara especialment, a les llibreries de barri, a les llibreries dels nostres pobles i ciutats, que tots els pobles i ciutats puguen tindre accés a llibreries pròpies, que no haver de caure als grans monstres dels algoritmes, com ha passat en aquesta pandèmia i com pensem que seguirà passant, per desgràcia. Cal, per tant, un suport enèrgic a les llibreries, però no sols com a punts de venda de llibres, sinó com a espais on ens podem unir i podem tindre punts de connexió per generar cultura, per generar debat. També espais com les places del llibre, que s'han demostrat segures, espais que porten el llibre al centre de la ciutat, que fa que el llibre siga protagonista dels nostres carrers. I ara que més que mai, amb totes les repressions que pateix la cultura, que pateixen els artistes, que pateix la llibertat d'expressió, és en els llibres on podem trobar moltes respostes i que, sobretot, aquestes respostes s'han de poder trobar a les llibreries que formen part del nostre territori i que ajuden a aquesta unió territorial de la que s'ha parlat en altres moments al llarg de la jornada. Torno a insistir, ens cal foment de la lectura, ens cal repensar-nos com a obrers de la cultura, com a treballadors i treballadores de la cultura, que és el que som les persones que fem llibres, modestament fem llibres, i aquesta idea de que la cultura és l'opció política més revolucionària a llarg termini, per tant hem de pensar en futur.